L'escola tradicional sempre ha estat avorrida, és arribar a classe, obrir el llibre i a veure què et diu el professor. I en canvi, vens aquí, és un espai obert, tot ple de colors, molts companys, tres professors que t'acompanyen, no? Vull dir, és més divertit. A tu t'agrada venir a l'escola? Perquè m'he passat molt, molt bé. Jo veig l'escola que abans era un trencaclosques, on totes les peces estaven molt definides. El docent el que feia és invertir molta energia en que totes les peces encaixessin i ara ho veig més com un full en blanc, on el docent el que fa és posar menys límits i invertir tota l'energia en que l'alumne pugui ser el qui va escrivint en aquest full en blanc. I com esteu vivint el canvi? A secundària ho vivim d'una manera substancial. Hem passat d'impartir a compartir. Són aquestes noves metodologies que hi ha dins de l'aula que fa que els nens s'entrelacionin entre ells, que experimentin, que manipulin i que arriben a l'aprenentatge d'una manera natural. Jo diria que la nostra diferència és que hem recobrat vida. Hem deixat de ser purament i exclusivament una escola centrada en els continguts. Som una escola centrada en la persona. El MOPI, la primària, l'ANE i el TQE són les quatre etapes a través de les que hem vehiculat la transformació de la nostra escola. El projecte vital seria l'eix transversal que ens ocupa a les quatre etapes per tal d'ajudar al creixement integral d'aquest alumne capaç de conduir la seva pròpia vida en cada estadi del seu creixement concret. Ens apostem perquè tots els nens d'un mateix curs estiguin dins d'aquest mateix espai, amb un equip de mestres, fent docència compartida. És molt ric en tots els sentits. En els nens els hi dona molta més mobilitat. El MOPI és un canvi de mirada. Al nen, als educadors, a les famílies, podríem dir que és flexibilitat, atenció individualitzada, participació, molta il·lusió per part tant dels professors com per part dels nens. És immersió. El català, el castellà, l'anglès estan presents simultàniament a l'aula. Fem fitxes, jocs, també juguem a racons, projecte. Al començament de tot, quan se'ns va plantejar lo de la MOPI, sí que va sobtar una mica. Hi havia famílies molt amb por de com serà, i ara ja estem a final de curs, vull dir, ja podem tindre el balanç, que ha anat molt bé. Les famílies en general jo crec que estan totes molt contentes. Hem pogut entrar a l'aula del nen realment, estar amb ells, no? I poder comprovar que la cosa funciona molt i inclús potser diríem més que abans, no? El mobiliari és molt flexible també. Aquí, per exemple, estan fent l'acabament d'un projecte i estan fent una fira dels aliments. I a l'hora de fer una activitat també cada vegada són més autònoms en realitzar-les. Que t'arribin a casa i te diguin és que el projecte és la casa i concretament les cases de la Capadòcia. Dius, la Capadòcia? P5? 5 anyets, la Capadòcia? I on està la Capadòcia? A Anatòlia. I on està Anatòlia? A Turquia. A mi de gran m'agradaria ser periodista d'esports o futbolista, jardiner, perquè cuides plantes, les fa semilles. Ser excel·lent en allò que és bo i tenir recursos perquè els seus punts febles els pugui gestionar. I això parteix de com em conec, qui sóc. Hi ha una pregunta que hem d'anar fent és i qui vol ser? Perquè, de fet, l'escola el que anirà fent és ajudar a créixer per una vida futura. Cada etapa necessitarà acompanyar-ho d'una manera diferent. L'etapa de la primària aquí als Jesuïtes Lleida és una etapa que, lògicament, rebem aquesta empenta que ens està donant el MOPI. S'intenten ficar unes bases molt sòlides en quant a la lectoescriptura. Comencem a treballar tot el concepte del metaprenentatge, és a dir, que l'alumne sigui conscient d'allò que està aprenent i el per què ho està fent. Treballar en grup perquè doncs, me trobo molt a gust amb els companys i m'ho passo molt bé. Fem plàstica, fem cos i moviment, matemàtiques, problemes, inici del dia. El que anem fent és donar certes habilitats i ajudes amb aquest nen perquè vagi desenvolupant la seva autonomia i que així a l'acabar la primària sigui autònom, que es pugui valdre per ell mateix i molt responsable de tot el seu aprenentatge. Treballar aquest projecte vital, aconseguir que els nostres alumnes siguin persones integrals, que s'adaptin plenament en la societat que els hi ha tocat viure i que, evidentment, siguin capaces d'intentar modificar-la per millorar-la. Per tant, conduir la pròpia vida, tenir un bon sistema de referència, és el que buscàvem, que és el que hem resumit amb com ajudar a créixer persones desenvolupant el seu projecte vital. L'any que ve aniré a l'ANE. Hi haurà més gent a classe i jo crec que ens ho passarem també molt bé.
La NEI és això, són colors, és el que crida més l'atenció, llum... És un canvi de xip, però és un canvi de xip dels profes, dels espais, de tot. La NEI és una nova etapa, la nova etapa intermèdia, que ens comprèn dels cursos de 5è a 2è de l'ESO. Els pilars de la NEI serien el treball en projectes i el projecte vital de l'alumne. La NEI és un altre tipus d'ensenyament que t'ajuda més a sincronitzar-te amb la classe, a ajudar-te amb els companys, t'adaptes més i més o menys aprens el mateix, però més divertit i més amè. Treballem despertant la curiositat de l'alumne i despertant la creativitat. A partir d'aquí, els alumnes se motiven i si els alumnes estan motivats, creiem que aprenen molt més, és molt més significatiu. És que es dona satisfacció veure els teus alumnes motivats davant d'uns aprenentatges. Jo diria que és un dels grans canvis, és, respecte bueno, abans. És bueno, de veritat. Aquí és cares d'amargor, aquí és cares properes a... Així, saps, segons... A quedar-se adormides, han canviat per cares d'il·lusió, que... amb ganes d'aprendre. Tenen una rialla, una satisfacció. Doncs a mi m'ha aportat moltes coses, com saber estar amb els companys, comunicar-me i apreciar el que diuen uns i no sempre anar a la meva. A mi m'ha aportat molts coneixements. Els meus pares estan feliços per mi perquè m'ho passo bé a l'escola i creuen que aquesta etapa és molt divertida i és la millor manera de treballar. El que ens permet el nou model és procurar que l'alumne tingui un espai de creativitat i d'autonomia que abans no tenia. Per exemple, l'emprenedoria que hem intentat al llarg de tantes reformes introduir en calçador en les etapes de la secundària, quan l'alumne té realment els recursos, l'espai i la llibertat per poder fer emergir la seva veu, és quan l'alumne es converteix realment en un emprenedor. Això és l'aula de tercer B. Va des d'allà baix fins allà, la classe adjacent inclosa. Tercer B, 60 alumnes i 3 tutors acompanyant-los. Els tutors no tenim taula ni cadira diferent a la resta. Doncs aquí hi ha un tutor que està treballant amb el grup en la mateixa cadira assegut que ells. TQE és l'etapa que ens dona continuïtat a l'ANEI, correspondria al tercer i quart d'ESO, i és una etapa en la que pretenem donar resposta ja a uns alumnes que ja s'han fet més grans, a uns alumnes que tenen unes inquietuds pròpies de l'edat, uns alumnes en els que cal potenciar aquesta autonomia que van demandant, amb una forta component de treball en grup, però també amb una forta component de treball individual, potenciant justament aquesta autonomia que pretenem, no? M'agrada perquè treballo d'una manera més autònoma i els meus companys doncs, també. I a vegades, quan reunim els nostres conceptes, podem debatir sobre ells, m'ajuda a tenir més seguretat en mi mateixa i sobretot a l'hora de fer exposicions orals, perquè crec que és un avantatge que en el futur doncs, em servirà. No sols aprens continguts acadèmics, sinó que aprens també continguts que t'ajudaran a tu, et fan conèixer. Estem fent treballs específics respecte a que l'alumne pugui anar descobrint quina és la seva vocació, tant a nivell laboral, d'estudis, també com a nivell personal, és a dir, quins talents té, quines capacitats té i com ensenyar-li també, acompanyar-lo en que aquestes capacitats es pugui posar al servei seu, però també al servei dels altres, no? Tenien una certa imatge de que havien de ser perfectes. Nosaltres ens modelem i ens oferim com a models dins de les nostres pròpies incongruències, doncs els estàs dient, ei, que els humans som així. Quan abans ho descobreixes, més a prop, tindràs la felicitat, no? I és el que t'ajudarà al teu projecte vital. Està clar. Un dels elements claus que ha fet possible que el Col·legi Clavé estigui ara en aquest moment de transformació és el fet de pertànyer a la xarxa de Jesuïtes d'Educació. El fet de que 8 escoles sumin tot el seu talent a nivell de recursos humans, a nivell de context, a nivell de gestió, permet unes economies d'escala, permet una agrupació dels recursos que et fa possibilitar el que sol seria incapaç de dur a terme una petita escola. Crec que és una escola que es caracteritza per acollir molt bé a les persones. Segurament perquè som una escola d'àmbit rural. I la rialla és una característica de la nostra escola, tant amb els educadors com també amb els nostres alumnes.